Si estàs estudiant quart d'ESO i no tens clar què fer després, el programa Coneixement d'Ofici és una bona oportunitat per tu. En coordinació als centres educatius, els alumnes del Vapor Llong van una vegada a la setmana a conèixer nous oficis, ja sigui cuina, metall, i on s'ho passem molt bé. Posa en pràctiques les seves habilitats a l'hora que rep suport per seu futur formatiu i professional. Jo ja estic participant i m'agrada molt. Jo espero aconseguir els meus objectius professionals. I tu t'apuntes a la propera edició de Coneixements d'Ofici?